La força em torna! Moltes gràcies, boles de drac! Ho ha fet! Visca! Molt bona feina, molt bé. Ui, ho ha aconseguit! És l'energia del meu pare. De cop i volta, comença a guanyar molta energia. Oh, hi ha begut oli. És increïble. Has lluitat com molt pocs lluitadors i s'ha de reconèixer. Has patit una mà de canvis i transformacions tantes vegades que fins i tot ens has marejat. Espero que tornis a la vida com un ésser bo en reencarnis. Em vinguis a veure i tinguem un combat. Hauré entrenat moltíssim, moltíssim per tornar-me encara més fort. Ara, a veure. Sengoku! Kakarot! Para! Sengoku! Va!